i benvingudes al Centre d'Estudis. Benvinguts a la desena jornada de Medi Obert, la relació educativa. Només saludar, donar-vos la benvinguda i comentar que aquesta desena jornada en la comunitat de Medi Obert, me'n recordo que fa ja 6 o 7 anys, una de les tesis doctorals que se'n va fer en el seu dia sobre l'àmbit de l'aprenentatge cooperatiu, col·laboratiu, comunitat de pràctica, una persona que va venir, que era una doctoranda en aquella època de la Universitat Autònoma, però que treballa a la UOC, de tota la revisió que n'havia fet, de tot el que hi havia a l'àmbit del Departament de Justícia i d'altres àmbits, que feia una investigació comparada, àmbit públic, àmbit privat, va dir, me'n recordo, de totes les comunitats de pràctica que tenia, l'única que té el nivell que podien dir científic per ser considerada com a tal, era la de Medi Obert, i va dedicar tot un capítol en el seu dia per explicar quines són les bondats. I és fàcil explicar-lo. En aquestes 10 temporades o 10 jornades se n'han fet moltes coses. Al principi, molt. Era l'única comunitat que tenia el moderador rotatiu, que era un invent que parla també de l'ADN de la comunitat, més participatiu, més col·laboratiu, i van ser 7 o 8 anys d'una feina enorme, que heu anat més enllà del que el principi, el paradigma de les comunitats de pràctica explicava. Deia, als 5è o 6è anys, les comunitats de pràctica, aquesta energia que tenen de compartir, ha d'haver una parada biològica per tal de recuperar la vitalitat i tornar a començar. En aquesta comunitat va ser la necessitat de compartir coneixement, de crear coneixement, de fer la feina ben feta de cara als usuaris, la va mantenir molt més enllà de que els teòrics havien dit. En el seu dia, està aquí Jordi Burset, a Pilar parlarà després de les nostres caps, però jo me'n recordo de la Montse Tura, que va dir, vull saber quin és el responsable de tot això. És una anècdota que sempre conto, estava la sala plena al principi i el director del moment, jo mateix, va aixecar la mà, jo soc el responsable. Una broma. No, vull saber qui és el responsable de veritat. No sé. El coordinador, el moderador, el Jordi Burset, i va ser cridat al seu despatx, la Montse Tura, perquè volia parlar. Això explica una visió molt democràtica dels caps i de les persones i del coneixement i de què fa el coneixement, i volia parlar el responsable, i va ser el Jordi Burset, per la qual cosa el director jo mateix, Jordi, tu mateix, va ser, i això és una que explica, però bueno, que a vegades és difícil fer aquesta contribució exitosa de moltes persones que fan contribució, fer la coordinació, fer l'encaix, que això s'acabi convertint en una producte, en una producció aplicada que tingui un nivell de millora dels usuaris, això és molt difícil. I en aquesta és una comunitat que ara ja no insistim molt perquè la feina ja està feta i no volem, ja arribarà una altra vegada la possibilitat de tornar a crear coneixement, no volem insistir molt, però aquesta és una contribució neta de la comunitat de Medi Obert. Estem molt agraïts perquè moltes comunitats després tenien com a referència aquesta comunitat. I jo veig que en aquesta jornada les persones invitades i els continguts que hi treballo estan en aquesta línia de qualitat i d'excel·lència. La qual cosa jo dono la paraula a la Pilar perquè continuï la presentació. Gràcies. Bon dia a tothom, a totes i a tots. Gràcies, Jesús. Jo avui, com encara estem en la mateixa situació que estàvem, fa pocs dies vaig venir a fer la presentació d'una activitat de l'ESMAT i vaig dir que estàvem en una situació extraordinària i que, per tant, no n'havíem de defugir, de poder-ne parlar en cada moment i en cada cas en els llocs on anem. Jo no m'hi estendré gaire amb això. Simplement sí que vull tenir un record per part de nosaltres del conseller, d'en Carles Mundó, perquè, i ho dic aquí, perquè va ser una realitat especialment en la seva sensibilitat respecte a moltes de les coses que fèiem a nivell de departament,
però especialment també de cara a tota la qüestió relacionada amb l'educació, ell va plantejar i el medi obert. I després d'haver-nos reunit diverses vegades perquè tocava, etcètera, etcètera, i explicar-li què es fan els centres educatius de justícia juvenil, explicant-li també que la necessitat que tenim de coordinar la feina que es fa en la privació de llibertat juntament amb la feina que es fa a medi obert i amb la feina que es fa a l'ESMAT, etcètera, entenent aquesta situació, en un moment donat, en Carles Mundó va dir: Pilar, per què no ens reunim amb els coordinadors de medi obert i així tinc una visió de primera mà? Ja sé que això ho fa tothom, però vull especialment avui, que no el tenim encara entre nosaltres, que encara el tenim a la presó, vull expressar això perquè la sensibilitat respecte als temes que anàvem plantejant a totes les reunions que hem anat fent en el Consell de Direcció en cada moment relacionats amb aquesta oportunitat que representa medi obert i també amb adults, amb les mesures penals alternatives, etc., des del primer dia i sense que en tingués i tingués una implicació absoluta, va tenir aquesta mostra de sensibilitat respecte al tema. Jo em sembla que només per això val la pena que recordem això, simplement, no? Que en Carles encara és a la presó i que continuarem mantenint el caliu de tota aquesta situació que temps en temps i de mica en mica, i com deia en Jesús, que de manera exemplar, algunes parts, alguns aspectes i alguns grups del propi departament i de la pròpia societat catalana ens estan ensenyant que de vegades allò que no se sap fer des de dalt, des de baix i de mica en mica ho anem construint. Aquest país que volem, en definitiva, l'anem construint. I l'anem construint avui també. En aquest sentit, només aquesta petita referència, perquè penso que val la pena que no ens n'oblidem. Per altra banda, parlar de la relació educativa també indefectiblement em fa anar a la situació actual. És a dir, quan nosaltres mantenim una relació educativa o quan es manté o hi ha una relació educativa, una de les coses principals és que un cop has establert un vincle i tens una relació que permet que la persona, la que sigui, que en diguem educant, sigui la que vagi fent-se de manera que en un moment donat pugui decidir, tenim aquesta persona amb capacitat i amb possibilitat de tirar endavant. El que no passa precisament en aquests moments amb la nostra societat. És a dir, jo m'he cansat aquests dies de dir que una mica el símil seria aquella família o aquella escola o aquells adults i adultes que no volen que es desenganxin els adolescents, els joves, etc. de casa, i que finalment el que acaba passant és que aquests joves, aquests adolescents es rebel·len i diuen prou, fins aquí hem arribat, perquè de vegades quan l'acció dels adults o les adultes acaba sent una cosa d'imposició, doncs no té fruits ni pedagògics ni positius per a la vida de l'educant. Jo diria que aquí tenim un tema important a considerar establint aquest paral·lelisme, perquè quan la proposta és autoritat o autoritarisme en aquest cas, segurament la resposta, encara que sigui pacífica, és de rebel·lió interna, i en aquest cas, evidentment, socialment estem amb aquest estat. Una altra cosa és que aquesta relació educativa permeti el diàleg, permeti la manera de contrastar coses, la manera de poder-se seure, la manera d'acceptar des d'una banda i l'altra coses, etc, etc. I en aquest cas no és així. Per tant, en aquesta situació d'extraordinària visió unidireccional, directivista i autoritària en què ens trobem, a mi se m'acut aquest símil, és com allò de l'adolescent. Avui la meva filla fa 18 anys i penso, se n'anirà, no se n'anirà, què farà, etc. No? Doncs una mica amb aquest mateix símil penso, què he de fer jo? Dir-li, no, tu et quedes aquí, si no, no sé què. M'enteneu? Doncs aquesta és una mica la situació que socialment també podríem fer extrapolable, i permeteu-me el símil global, a la situació que vivim com a societat, a la situació que vivim com a país. Dit això, i els experts seran els que ens explicaran els ets i uts de la relació educativa, jo ja m'hi enganxaria, però no és la meva feina, simplement agrair-los que estiguin aquí i també agrair a tothom, a vosaltres que heu vingut, que com sempre ompliu la sala, o gairebé, i que com sempre feu una feina molt interessant. Parlar de la relació educativa és parlar de la vida,
és parlar de com funcionem, és parlar de, en tots els àmbits, no només l'escolar o no només la justícia juvenil o no només en àmbits més especialitzats, d'aquella relació que s'estableix entre una persona i una altra, que una de les quals està en procés de creixement però l'altra també. Per tant, és parlar d'aquesta relació que s'estableix en diferents tessitures, moments, etc., i parlar d'aquest punt de contacte, que n'hem dit vincle, però que en podem dir de moltes maneres, que fa que en un moment donat doncs, la gent sàpiga funcionar en una societat, com diríem ara i en termes contemporanis, prou complexa com perquè això que deia en Segun Moyano i companyia, sigui saber treballar a partir d'allò inesperat, és a dir, allò incert, allò que no sabem com acaba, però que en qualsevol moment necessita que la gent prenguem decisions, que ens sapiguem moure, que sapiguem, etc. Per això hem de preparar la gent que tenim al nostre càrrec, si som els educadors i educadores i els tècnics i tècniques que en un moment donat no se sostreuen d'aquesta visió educativa que tenim, però que d'alguna manera fa que l'activitat sigui, deixeu-me dir-ho així, i per la deformació que tinc, doncs, que sigui pedagògica, que sigui realment amb clau educativa. Simplement tornar-vos a agrair doncs, que sigueu aquí i agrair també a la gent que participareu en aquesta jornada. Jo faré una mica de guadiana avui perquè, com bé sabeu, tenim tot aquest embolic amb els nanos mena de la Ciutat de la Justícia i directe o indirectament ens rebota també en la justícia juvenil, amb la qual cosa m'hauré d'absentar una mica, tornaré a entrar, etc., i em disculpo per no ser tot el dia i a tota l'estona en la sessió. Que vagi molt bé tota la feina que aneu fent, sobretot en la part de les bones pràctiques. Tenim companyia del gos tarragoní o la gossa tarragonina que ens ajudarà a explicar la situació de feina que es pot fer també i com es pot establir aquesta relació educativa també amb altres mitjans. És allò que dèiem quan parlàvem d'Oriol Badia, del centre d'Oriol Badia, que dèiem és que la burra que tenen en allà, l'asa que tenen en allà, l'hem de cuidar perquè també és una eina educativa, no? Doncs una mica la gosseta tarragonina també, que no recordo com heu dit que es deia. Bé, us deixo, us agraeixo moltíssim que sigueu aquí i que tingueu una bona jornada.